Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? A mi aquesta nova temporada de la segona hora m'està esgotant, perquè no paren de passar coses una darrere l'altra. Ara, què passa, Forocotxes? No podem ni respirar, que ja tornem a estar ficats en el merder del fòrum dels fòrums. És increïble aquesta temporada, no sé si acabarem vius, però ho intentarem, donarem tot pel públic. I si hem de morir aquí? Però és que estem fent una arrencada d'aquelles que no ens estem dosificant, no hi ha rotacions ni res, i arribarà el mes de febrer i petarem per tot arreu. Cinc personatges nous. Mira, veus, ja n'hi ha un que ha petat. Nois, Forocotxes, la cosa està, com sempre. És que és trist, eh? Jo ja tinc 40 anys, sí, vaig acabar 41. Sí. Vosaltres esteu grandets per anar rient de pets per la ràdio. Això trencadís amb la Sandra Berneda no passa. Jo et diré una cosa, ja, crec que arriba un moment que t'ha de deixar de fer gràcia, però després hi ha un cop que t'ha de tornar a fer gràcia. Sí, sí, sí. Quan ja en tens 50 llarms, eh? Ja. Sí, perquè dius, podria ser meu, aquest. No, i quan ja tens 70 dius, que no sigui meu. La misma mierda son. Bé, a Forocotxes estan preocupats per unes coses meravelloses. Molta pregunta a l'aire, no? Ah, molt bé, retòrica. Sí, senyor. Un senyor pregunta, ¿a partir de qué cantidad de cerveza empiezas a ver las luces? Que es veuen llums quan veus cervesa. Si vas molt borratxo, veus de tot, no? Sí. Però suposo que es veu allò que en castellà es diu les xirivites. Ah, sí, sí, no? Sí. Que comences a veure com un contorn d'estrelletes brillant. O que te les veuen a tu en els ulls, si veus del borratxo que vas, no? Doncs un tio respon, a partir de una, lo único que verás son las luces de la Guardia Civil. També. Ah, mira, veus que bé? Sí, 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 sí. No condueixis borratxo. Una altra que pregunta, ¿el mejor pescado y marisco de España está en Madrid? A veure, s'ha dit moltes vegades, eh? S'havia dit que Mercamadrid funciona millor que Mercabarna. Que el peix, o sigui, encara arriba viu a Madrid. Però i com s'ho fan? Són camions plens d'aigua? Ah, escolta! Has de fer un aquàrium amb rodes per portar peixos a Madrid? Pot ser que sí. O els fan arribar a través de a través del riu, sí, via fluvial. No, saps amb els tubs aquells per enviar documents de les grans empreses? Sí. Aquells de... Si et foten allà un bacallà sencer. Una tonyina de 600 quilos. Ai, ai, sí, les caixeres dels súpers. Ai, sí, que divertit, eh? Sí, sí, jo també ens la mans. Sí. S'ha acabat, eh? Se queda com un espagueti. ¿Puedo poner la mano? No, senyor, no. Però és el més semblant que hi ha un correu electrònic, o sigui, més immediat. Vull dir, en format físic, eh? Per enviar coses que no es poden enviar per ordinador, el més ràpid que hi ha és el... I el que ho rep, que d'estar atent, perquè si no... Sí, perquè si no li pot anar a la cara. Si està, no mireu mai pel tubo. Si no. Alguna, A veure si ve. M'han dit que ara m'ho envia. Ara m'han dit que m'envia un cartutxo de monedes de 2 euros. Que no fa gens de mal, si et val ull. Ni feu la brometa de l'eco, perquè si no t'ho empasses. No, no, a l'eco n'hi ha de ficar coses. Tampoc, coses que no toquen. Coses del cos. Parts del cos, no fiqueu el colze allà dintre, que es pot estirar la pell aquesta. Bé, doncs, el senyor del pescado... Ni pilotes de golf, eh? Tampoc mai... Sí, sí, sí. És que, a veure, un moment. Sí, sí. Hi ha gent que sembla que hagi posat la cara en aquell tio. Doncs, preguntava pel peix i un tio li respon. Sí, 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 suben las truchas toda la meseta para ver a tu madre. Ja trigava a sortir, portàvem uns quants dies sense mares. Un parell de dies sense mares a Forocotxes ens estàvem sentint orfes. Un altre senyor que pregunta, ¿qué es más bonito de practicar, el rugby o el fútbol americano? Aviam. Bonito de practicar, eh? Sí, imagina't, allò que germanor i tal... Home, bonito no seria. Bonito no seria. Un adjectiu per definir el futbol americà ni el rugby. Jo dic una cosa, el rugby es matxaquen molt, molt, però quan acaben se'n van a fer unes cerveses. Ui, tots amics. El futbol americà són tots unes estrelletes i uns merdes, eh? Però fins i tot el mateix equip, eh? No sí, sí, veure, no es poden ni veure. Cadascú a la seva. Sí, el millor és el rugby, perquè després fas el tercer tiempo. El... Un, dos, tres, passa! Les dues parts i la tercera sí fas una gran paella, sí, un arròs, una fideuà. Una fideuà, es fa molt, eh? Els sí? Highlands escocesos. Recordeu, l'any passat, quan teníem aquella utopia que en Xavier Pérez Cardosa primers, que fèiem allò del Get Fit, Get Fat. Ai, sí. Que utopia, per què? Bueno, perquè, escolta, ja ho hem deixat córrer, eh? Aquest any no farem ni Get Fit ni Get Fat. Bueno, m'he primat una mica. Home, t'ha agafat a la tele. Bé, te'n vas anar a jugar a rugby. Sí, sí. Sí, i en acabat després fan un arròs. Molt bé. Però deus la millor part. Ara s'entén tot. Doncs un senyor ha respost,
Diu, a mí el rugby, com nosaltres, a mí el rugby me parece más entretenido, pero vamos, que tampoco he visto ninguno de los dos. No sé, no, és que t'hi poses o no t'acaba d'entrar? És un esport que costa. Allò no acaba d'entrar. I a l'últim tema que ha aixecat bastanta polseguera, moltes respostes i molt interessants, però només en llegirem una. Diu, me gusta un chico del gimnasio y no sé cómo entrarle. Una forera. Estan descobrint aquest any la figura de la forera. La forera, està bé, sí, perquè semblava que era un món molt dominat per mascles, sí, no? Però hi ha temes també femenins i també apareixeran aquest any qüestions proposades per senyores de fora cotxes. Sí, senyor, per desgràcia aquesta senyora ha tingut la mala fortuna que la primera resposta fos... ¿Cómo entrarle? Al gimnasio se va a entrenar, puta! Doncs el que respon deu ser l'únic que va fer-ho, eh? Perquè em sembla que hi ha moltes històries, de gimnasos. Lo más bonito que yo le llegue por detrás. Això ja depèn del gust de cadascú. El consell de Carlos Baute per aquesta forocotxera. Ai, Carlos Baute. Va, tira. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, forocotxe? Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?